Més d'un milenar de propietaris de ciclomotors antics s'acullen al procediment extraordinari de matriculació obert per la Conselleria d'Economia i Competitivitat. La majoria d'aquests mobilets s'han passat de generació en generació sense la documentació corresponent. Ara, gràcies a aquest procediment pioner a l'Estat, podran seguir circulant per les carreteres de les illes. Més coses, els propietaris de 1.132 ciclomotors antics que fins ara no es podien matricular per la falta de documents s'han acollit al procediment extraordinari obert per la Conselleria d'Economia i Competitivitat. És una iniciativa que permet regularitzar la situació d'aquests vehicles i mantenir un mitjà de transport com les mobilets, part de la memòria històrica de molts municipis de les illes. Els amants dels ciclomotors antics estan d'enhorabona perquè les seves motos no deixaran de fer renou. Gràcies a aquesta mesura pionera a Espanya s'ha aconseguit resoldre un problema que afectava un milenar d'usuaris de ciclomotors antics. El problema era que molts pertanyien a padrins que en el seu moment no havien posat la documentació en regla. Quan va canviar la legislació en matèria de vehicles, es varen establir condicions noves per la matriculació dels ciclomotors, entre elles la condició indispensable que els ciclomotors corresponguessin a models prèviament homologats. Aquesta mesura resultava de compliment impossible per moltes d'aquestes motos. I ens trobàvem en la pella que el 90% d'ells, a pesar que fossin nostres, en el seu dia no van fer el canvi de matrícula d'Ajuntament a matrícula de tràfic. Inclús molts d'ells ni siquiera sabem on eren els papers, perquè el predí en el seu dia es va perdre o el que sigui. Jaume és membre del grup Zona Boxes, els impulsors principals d'aquesta mesura. Té més de 30 mobilets i en veure que tant ell com els seus companys podien perdre la seva afició, varen decidir parlar amb la Direcció General d'Indústria i Energia. Aquesta gent i aquestes associacions estan recuperant un patrimoni industrial, diria jo, quasi, i històrics de mobilitat. I estan fent una gran feina i tenien un problema que era bastant complicat. I han tingut la sort que el Ministeri d'Indústria va entendre les nostres peticions, varen col·laborar amb el Consell Insular i se va poder dur endavant aquest tema. Finalment, en aquest procediment s'hi han acollit més d'un milenar de titulars de ciclomotors antics, 1.108 a Mallorca, 14 a Menorca i 10 a les Pitiüses. Així, les mobilets, com altres ciclomotors antics, podran continuar circulant per les carreteres de les illes.